Els vincles són com un fil, un rastre fràgil i persistent que ens guia. Un teixit que connecta persones, cossos, memòries i presències, animals, objectes, olors, llocs i instants. Hi ha vincles que ens empenyen, d'altres ens eleven o ens arrosseguen. N'hi ha que són fils subtils, gairebé imperceptibles. D'altres esdevenen cordes, teles o cadenes que sostenen, que lliguen o que tensen. Alguns neixen abans que nosaltres, d'altres perduren més enllà del temps. També n'hi ha que es dilueixen a poc. Però hi ha fils que ens vinculen a algú altre, que ens recorden que no caminem sols, que una presència pot ser guia, refugi i retorn. Mira al teu voltant, a costat i costat, davant teu, també darrere. Què hi veus? Potser algun vincle que és ben viu, potser algun vincle passat, o qui sap, potser algun vincle que és a punt de començar. Ens construïm en la mirada de l'altre, en el gest compartit, en la presència que acompanya o en l'absència que deixa empremta. Els vincles ens configuren, ens regulen, ens desborden, ens sostenen. Són espai de trobada i també de transformació, com neurones que s'activen i es connecten per donar forma al pensament, com galàxies que s'expandeixen en l'univers. Els vincles són xarxes invisibles que dibuixen tot allò que som. Tot es vincula, tot ressona. I ressona en la música i la dansa i la paraula d'aquesta vesprada, agafades al mateix fil invisible que ens orienta, cap a un món divers i ric.